Bé, el dia fort de la festa major era el diumenge, i sobretot el diumenge al migdia, perquè el diumenge al migdia es feia la gran missa, la gran ofici de la festa major, de la festa de Sant Pere, aquí, al Sant Esperit. Aquell dia reunia tots els vilatans, totes les forces vies, tota la gent que podia venir doncs, en aquell gran esdeveniment que anava doncs, musicat. I venien doncs, això, els grans músics de capella, escolans de l'Escolania de Montserrat, i era un gran espectacle a tots nivells. L'aspecte del Sant Esperit interior era molt diferent a com és ara. Heu de pensar que hi havia un retaule d'estil barroc immens que ocupava tot l'absis de l'església. També tot l'edifici estava en el fons mal il·luminat, i els dies del gran ofici s'hi posaven espelmes i ciris en grans quantitats. De fet, era la despesa més alta durant els dies de la festa major. Heu de pensar, però, que aquesta façana que veiem aquí del Sant Esperit no té res a veure amb com era la façana en aquella època. Parlem de finals del segle XVIII, principis del segle XIX, en què era molt més reduïda i molt més escassa. La façana del Sant Esperit era substancialment diferent a la que actualment tenim. És una façana que va durar fins a l'any 1872, en què va ser enderrocada i va ser transformada. Era molt més austera, de línies molt més, una mica sinuoses, però molt bàsica. Com sigui, des d'aquesta sortida, sortia també la professó, que era també el gran esdeveniment que passava a la tarda del diumenge de Festa Major, en què sortia en línia recta i donava una volta doncs, per tota la plaça i pels carrers més importants de la vila de Terrassa.